se mancan pas de publicacions que informen de l'actualitat d'Occitanio e de l'occitanisme. Hi ha pas cap de revisto que en França si pos collegir en occità e en català d'articles que tratten de las grandes questions actuals, la guerra, l'ecologia, l'energia, l'humanitat, etc. És so que prepauso l'ABC del saber sul seu site e anadierament gràcies a sa revista de papier. Offrir al public e particularment als joves de què aprendre e suscar mai. És la nostra sola línia, obrir sense credo partidari din la pluralitat lingüística, occità, català e francès e la transdisciplinaritat, una verdadera base de saber e de reflexió. En suma, l'ABC del saber.